El Consell d'Alcaldies de la comarca del Garraf s'ha reunit amb totes les alcaldesses de la comarca i ha estat una reunió molt profitosa perquè hem pres la decisió també d'anar juntes i de treballar tot el territori per la sortida justament d'aquesta crisi sanitària. I estem treballant en el marc del Pacte Comarcal per l'Ocupació per trobar també mesures, estratègies i accions que després d'aquesta crisi sanitària treballin en dues línies. Bàsicament, com reforcem el teixit econòmic i com reforcem tot el teixit social. I és en aquest sentit que les alcaldesses, després d'estar reunides i valorar la situació de cadascun dels municipis, hem pres la decisió de treballar plegades, diguem-ne, per la sortida d'aquesta crisi sanitària que ens donarà també una situació en l'àmbit econòmic i en l'àmbit de les persones que necessitarà de noves propostes, de noves prioritats i alhora, tenint aquesta força com a territori, poder-nos també posicionar en d'altres administracions per demanar recursos que seran molt i molt necessaris per al nostre territori.